xoc del tot igualat en el derbi que enfrontava el Lleida Bale al Picat. En l'últim partit abans de l'aturada nadalenca, tots dos equips van buscar una victòria que els apropés a les posicions altes de primera catalana. Gerard Borda va tenir una bona ocasió pel Lleida als 20 minuts de partit. Els visitants també ho van intentar amb un remat de Juan José Rano després d'una bona jugada de caste. Abans de marxar al descans, Mario Peco va tenir dues bones oportunitats que haguessin pogut inaugurar el marcador local. A la represa, els dos equips es van aplicar en atac. Marc Balaguer es va lluir amb una gran aturada al xut de Barberan. Acte seguit, el Lleida va tenir la millor ocasió del partit amb un remat de Marc Soldevila que va acabar al pal. Genís Morera va tornar a posar la por al cos a la defensa lleidatana amb un xut perillós. Poc després, l'àrbitre no veia unes mans de Marc Balaguer fora de l'àrea. L'acció desesperava els visitants, que veurien com l'àrbitre invalidava una jugada que acabaria al fons de la xarxa. Peco també va tenir a les seves botes l'1-0, però no va estar prou encertat. És una mica el partit que esperàvem, no? un, un alpicat molt seriós defensivament, molt ordenat, enfront d'un Lleida que, que, bueno, que hem intentat fer el nostre futbol, tenir la pilota, hem tingut la possessió, hem tingut alguna ocasió, ells també a la contra, que és el que buscàvem una miqueteta. Crec que al final s'ha imposat el, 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 el futbol que esperàvem cadascú. No? Sabia que ens costaria fer gol i, i al final no, no, han pogut, no han pogut fer i al final donem per bo l'empat perquè a última hora hem pogut perdre-li perdre el partit fins i tot. Sabíem que seria un partit que si el Lleida no connectava amb els seus quatre jugadors, que té boníssims, Peco, Gómez, Borda, no connectaven a, a dalt, tindrem oportunitats de treure un bon resultat i sortir una mica de la contra, que, que crec que les hem tingut. A partir d'aquí, pues, el partit ha anat molt per molts costats, ha hagut un moment que nosaltres hem set superiors, un moment que han set ells, sobretot, i, i, crec que el punt és merescut i repartit pels dos, crec que és un resultat bastant just. Amb l'empat, Lleida Vell i el picat marxen de vacances consolidats a la zona mitja de la taula amb 23 punts.